Benvingudes. Avui conversem amb l'Anaïs Arranz Mir. Ella és la candidata pel Partit Animalista a les properes eleccions autonòmiques del 27 de setembre. L'Anaïs és la candidata més jove de tota la història de Catalunya que opta a la presidència de la Generalitat. Hola, Anaïs, com estàs? Hola, bon dia, Helena. Moltes gràcies per rebre'ns. A vosaltres per voler-nos entrevistar. El panorama polític a Catalunya s'ha transformat completament i aquestes eleccions es consideraran històriques. De fet, s'han convocat amb un caràcter plebiscitari. Per tant, quina és la postura que té el Partit Animalista respecte a la creació d'un estat català independent? Bueno, des del PACMA creiem que els animals no entenen ni de fronteres ni de banderes, però som un partit democràtic i òbviament estem d'acord en que es voti, que se sàpiga el que la ciutadania vol i que després es treballi conseqüentment amb això. Però nosaltres no ens decantem ni cap a un costat ni cap a un altre. I creiem que en aquestes eleccions el que més la gent s'ha de fixar és amb els problemes reals que té cada un cada dia i, bueno, encara que hi ha tema de la independència, s'han de parlar de més coses. I donat que a Catalunya existeix una tradició substancial molt més avançada que la resta de l'Estat de legislar en favor dels animals. Per exemple, doncs, l'any 1988 Catalunya va ser pionera en la creació de la primera llei que es va fer a l'Estat espanyol de protecció dels animals, també doncs, en fites històriques com l'abolició de les curses de braus, la prohibició del sacrifici d'animals de companyia i la prohibició dels circs amb animals. No creus, com alguns col·lectius animalistes creuen, que un estat català independent seria molt més favorable en avançar en legislació en defensa dels animals? Depèn de l'interès polític real que hi hagi per l'ajuda als animals. Hem tingut molts colors polítics en el poder i sí que han hagut alguns canvis respecte a la legislació amb animals, però hi ha moltes coses que han quedat en el tintero i que no ho han treballat pas. O sigui que en veritat és per les ganes polítiques, que per desgràcia no es veuen gaire, per millorar l'estat dels animals. I per exemple, respecte als correbous, que alguns doncs, són tradicionals i molt emblemàtics de la cultura catalana, creus que la independència ens afavoriria o quedaríem res? En veritat no he sentit que parlin d'això els altres partits, o sigui que en veritat no crec que tinguin un interès per aquest tema. Si veiessin potser que els hi pot interessar per algun motiu, potser sí, però de moment no han demostrat ningú interès en abolir els correbous. I tot i que encara és molt aviat, alguns ajuntaments, com el de Barcelona i el de Madrid, que serien els més il·lustratius, estan governats per partits polítics que formen part del que hem anomenat el canvi. A dia d'avui, quina valoració faríeu des del PACMA de les polítiques que han fet aquests ajuntaments respecte als animals? Barcelona encara s'està esperant a veure que hi hagin canvis bons i reals pels animals. I a Madrid encara que em sembla que sí que volen agafar i deixar que es matin animals, gossos i gats, a les protectores, fa molt poc acaben de dir que els toros per ells poden seguir que no hi ha ningú problema, o sigui que en veritat no es veu, encara que hi pot haver algun petit pas, però no es veu unes polítiques reals de benestar animal. I donat que és un moment d'una profunda crisi econòmica en què moltes persones sabem que estan patint moltíssim, el PACMA, com a partit animalista, no és incompatible amb propostes per la justícia social. Quines propostes voldries destacar del vostre programa respecte doncs, a les millores que afectin el dia a dia de la gent? Bueno, òbviament, treure les retallades respecte a sanitat i educació. A sanitat el que s'hauria de fer és contractar més professionals i obrir llits, perquè encara hi ha moltes cues d'espera. I amb només fer aquestes dues coses estaries tallant dos problemes de cop. Una, que és la llista d'espera per ser atesos, obrint plantes, perquè la gent pugui estar dintre l'hospital, i la segona és agafant i contractant més professionals, metges, infermeres, tècnics que es necessitin d'ajuda. Amb això el que fas és que hi hauria menys gent que estaria en paro, sinó que estarien treballant i tindrien una millor sanitat per tota la gent, per tota la ciutadania. I per què, resumidament, per què demanaries el teu vot a una persona que forma part d'un col·lectiu animalista o a qualsevol ciutadà? Bueno, del PACMA som un partit diferent. Portem molts anys treballant
I el que nosaltres demostrem no només és que ens interessem per tots els temes, a part dels animals, sinó per tots els temes en moment d'elecció, sinó que nosaltres treballem cada dia. O sigui, el nostre programa polític és una carta de presentació, però si la gent de veritat ens vol conèixer, pot veure la feina que hem estat fent durant tots aquests anys i veure que estiguin prop d'unes eleccions o no. Nosaltres sempre treballem. Moltes gràcies per aquesta entrevista i molta sort el proper 27 de setembre. Moltíssimes gràcies a vosaltres.